deporte vale, ¿no? Todo deporte vale i sobretot quan és de deport base. Nosaltres, sempre que el Fondocan, un dels clubs més actius que tenim a la nostra ciutat, ens planteja fer un campionat, i en aquest cas un campionat autonòmic com este, on totes les promeses del jiu-jitsu estan donant-se en contra a la nostra ciutat, nosaltres les apoyem. Fondocan ha iniciat en el que resta d'any, a primers d'any, diverses competicions, i nosaltres el que ens fa goig és que el poliesportiu, en aquest cas el pavelló, dona vent a tots aquests xiquets i xiquetes que venen així i són el futur de lo que és el jiu-jitsu del País Valencià. Port d'Ontinyent sempre va endavant, sempre tenim actes, sempre tenim competicions. Els nostres esportistes, els nostres clubs, el que fan és estar treballant dia a dia. I per a un regidor d'esport, l'estar al costat d'ell, el poder anar a quasi tots els llocs, perquè no podem abastir a tant, és un plaer. Nosaltres ja ho vam dir el primer dia, des del govern d'Ontinyent, que apoyaríem tot l'esport, que apoyaríem l'esport, sobretot el base, i el que estem fent és això, apoyar-los, mantenir les nostres instal·lacions i sobretot, quan ens donen una proposta, fer-la. Aquestes són importants. Sí, aquestes instal·lacions són la casa de tots els esportistes i de tots els ontinyentins, i sobretot de les federacions, perquè en aquest cas la federació de judo és una de les federacions que està demanant-nos més ajuda en el cas de deixar les instal·lacions, i per suposar el més bonic és veure que venen, practiquen i sobretot que Ontinyent animar a tots els esportistes que han començat ara les seues temporades i que al llarg de lo que queda d'any i sobretot a estar junt tindrem moltes sorpreses.